Començaré jo amb un parell de temes. Un és el tema del vial nord, que us explicaré una miqueta com està l'estat de la situació. Això teníem el compromís de la Generalitat de que s'executaria una actuació d'urgència per tal de poder minimitzar els riscos i poder obrir el vial. Aquesta actuació encara no s'ha fet. No s'ha fet encara aquesta actuació d'urgència, per tant, no el podem obrir. Bé, el que sí que s'està treballant en paral·lel és amb la redacció de l'esborrany del document de cessió, el conveni de cessió, a tres bandes, independentment del conveni, si estigui signat o no. Evidentment, Diputació ja ens ha manifestat que fins que no hi haguin les obres correctament executades. No parlo d'aquesta execució d'urgència, parlo de les obres que es creguin convenients de fer més endavant d'aquesta actuació d'urgència, que fins que no tinguin aquestes obres executades, ells no recepcionaran el vial, amb el criteri, suposo, amb un bon criteri per part seva, per no assumir una patata calenta que està aquí sobre la taula. De moment està així. Un altre tema, com ja heu vist, és el tema d'aquestes actuacions que s'estan fent més enllà de la plaça Nova, aquesta adequació d'aquest espai. Bé, una mica ja podem explicar el que s'està fent. És el que ja s'havia plantejat des de fa un temps, de doncs augmentar l'espai central del poble i adecentar-lo i deixar-lo com una mena de parc central del nucli urbà, com una extensió de la plaça, però en verd, augmentar la part verda del centre del poble. Aquí s'ha començat amb una tala d'arbres i un que era, en la seva major part, era absolutament necessària. Hi havia tots els desmalls que estaven malament físicament, o sigui, estaven, si recordeu, fa un any i mig aproximadament, ja en va caure un damunt dels bancs que hi ha a tocar del parc infantil. A part que també els problemes que donen els pollancres en els centres dels urbans són bastants a la primavera amb el tema del pol·len, d'aquella borró que fan i que moltes persones els afecta per qüestions al·lèrgiques. Llavors, per això s'han tallat i ara ja estan començant a treballar amb el projecte, o un preprojecte, de com ha de ser tota aquella zona. També dir que la zona de la Petanca marxa d'allà. Això serà, vol ser un parc verd, no amb gespa, perquè la gespa costa molt de mantenir, sinó amb herba del país, amb gram, amb unes zones per poder caminar, amb uns camins intermitjos per poder caminar, amb alguna zona, per dir-ho d'alguna manera, de pícnic, o seria una taula i algun banc per poder estar allà, amb zones de jocs, amb bancs per poder seure a l'ombra i amb una mica d'il·luminació. El plantejament és aquest. No hi ha projecte definitiu encara, però o sigui, la idea general és aquesta. Això seria una primera fase. Una segona fase d'aquest projecte seria ja més enllà, allà on hi ha la casa vella del Calderer, allò que està enfonsat, hi ha uns horts, tot allò, quan s'aprovi, quan hi hagi el POUM aprovat, passa a ser titularitat municipal i en aquella zona el que es farà, s'enderrocarà allò, s'omplirà una mica, no a nivell de l'altra zona, sinó una mica més avall i allà ja pensarem aquí, en aquesta segona fase, què s'hi pot fer. Per tant, la història és aquesta. La zona de la Petanca es desplaça, ja s'ha fet de mutu acord amb la gent de la Petanca, amb l'entitat de la Petanca, es desplaça a aquella zona que hi ha davant del pavelló, a l'altra banda de l'Avinguda d'Octubre, que hi ha uns quants pins, la zona de la Petanca anirà allà i aquell espai que hi ha de mobilitat per gent gran es desplaçarà gairebé tota, una part no perquè està molt malmesa, per tant una part petita no es pot aprofitar, però si la resta es desplaçarà al costat del parc infantil que hi ha al costat del pavelló. El tema del vial, jo crec que s'hauria de pensar en la diferència entre actuació urgent, que és el que s'està parlant, i el projecte definitiu. Llavors, si s'està redactant un conveni, vol dir que s'han de saber les dates aproximadament de quan aquest vial estarà obert, perquè si no, estem parlant sempre del mateix i van passant els mesos
i el temps. Aquesta actuació d'urgència bàsicament es basa en un canvi d'escullera. L'escullera que hi ha és una escullera amb pedra del país, amb pedra sorrenca, que es fa, amb el temps es fa malbé, tant pel vent com per l'aigua, i aquesta actuació d'urgència planteja canviar tota l'escullera de tot el tram. Però ja dic, el vial s'obrirà quan s'hagi fet l'actuació d'urgència, no quan estigui tot el projecte acabat. Bé, a part d'això, sí que, a veure, si s'està fent una espècie de parc i no tenim un projecte, aquest projecte s'ensenyarà a la població en el moment en què estigui? Sí, no? O sigui, si s'han iniciat totes les actuacions però no tenim un projecte, de què estem parlant? Faran un preprojecte per discutir-la, veure què es vol, què no es vol. Evidentment, tot això s'ensenyarà, però ara no podíem ensenyar res més del que hem dit perquè no tenim res més encara. Primer s'havia de fer aquesta primera actuació per poder treballar en un projecte. Per tant, no podíem explicar res més del que hi ha, perquè no tenim res més del que hi ha. Però costa entendre que si no hi ha projectes, s'inicien ja una sèrie d'actuacions, com és una talla d'arbres... Perquè necessitava aquesta talla d'arbres per poder fer el projecte. M'explico? Sí, sí. Jo ho entenc perfectament, però no sóc jo només que ho he d'entendre, sinó tot el poble. Val, Més que res que se suposa que tots aquests arbres que s'han tallat seran reemplaçats per uns altres. Per altres, sí, suposem, evidentment. Perquè la problemàtica una mica ha vingut de certes persones doncs, que estaven intranquil·les en el fet de per què s'han tallat aquests desmalls, perquè s'han tallat uns arbres que feia molts i molts anys que estaven aquí. I llavors, enllaçant amb això, també hem tingut alguna demanda de que, davant de tota la zona del camp de futbol, que també hi ha hagut una talla important i una neteja, però en concret s'ha tallat un pi que era centenari. S'ha tallat aquella zona, tot el que els 25 metres que hi ha al costat de la via de la comarcal 1411Z, és propietat de Diputació. Uh-huh. I ha sigut Diputació qui ha fet aquesta actuació. És seu. Però us ha... Sí, ens van informar, no ens van demanar permís, ens van informar. I aquest pi gran centenari el van tallar, sí que ens ho van dir, perquè resultava un perill. No estaven segurs que algun dia no caigués a la carretera o per l'altra banda i fes mal a la gent. Però vull dir que no han demanat permís a l'Ajuntament per fer això. És Diputació, és zona de titularitat de Diputació i Diputació fa... el que creu convenient. D'acord. Llavors, tornant a l'anterior, a sota la plaça Nova, amb tot aquest... Sí que us agrairíem, sisplau, que quan hi hagi un projecte fet, a part d'ensenyar-lo al poble, evidentment, nosaltres en podem ser una mica partícips. Sí. Primer de tot perquè nosaltres ho portàvem també en el nostre programa electoral com a cosa prioritària pel poble, tot el que hem parlat ara també de la Casa Vella de sota Cal Calderí, tota aquella zona que està tan, tan malament i sí que ens agradaria doncs, poder participar en aquest projecte perquè crec que si les dues forces polítiques del poble ho volien i ho volem, doncs serà interessant poder-ho fer conjuntament. I que el poble, evidentment, digui la seva. Perfecte. Sí, aquest any ha sigut una mica més complicat, doncs, la vinguda dels Reis i el patge. Però bé, el que sí que volem fer és felicitar doncs, a l'associació doncs, de Reis d'aquí Porreig per la seva entrega en aquest any tan complicat. Ha sigut molt complicat perquè, en principi, es va creure que una de les bones fórmules que hi hauria en pobles com el nostre per fer, doncs, per rebre els Reis seria doncs, fer unes carrosses molt petites i que passessin per tot el poble i que tothom es quedés a casa. Però l'últim informe que va enviar el Procicat, doncs això no va ser possible. El Procicat era molt clar en què es podia fer i què no es podia fer. S'havia de fer qualsevol acte d'aquest Nadal, havia de ser perimetrat i estàtic. Llavors, davant d'això, doncs l'associació i nosaltres es vam començar ja a treballar, però en pocs dies van canviar moltes coses. I el que vam fer doncs, era pensar-ho totalment d'una altra manera. Jo crec que l'associació ho va saber entomar molt bé i el resultat final
va ser excel·lent. A part de tot el muntatge tècnic de ràdio, televisió i xarxes, doncs creiem que va ser un èxit doncs, aquesta rebuda dels Reis. Per altra banda, també volem felicitar a tota la gent que va venir al concert solidari de la Polifònica de Porreig. Es van recollir 914 euros, que està molt bé per la marató i que creiem que és una molt bona cosa. I ara, per últim, doncs, hi ha l'associació de templers que estan molt contents i l'únic que volem fer és fer-ho públic perquè tothom vegi què han fet. Han participat en un programa de TV3, que és L'última batalla, i que són dos monuments que es van enfrontant. Ha començat aquesta setmana, doncs aquest diumenge es fa Miravet i Cardona. Ells hi van participar en el rodatge doncs, de Miravet. I per últim, voldríem felicitar i que ens expliqui una mica el què a l'Eudald Serra, perquè resulta que hem vist que hi ha una revista molt xula que és Descobrir i que a la portada hi ha un article sobre la Torre de Merola. Eudald, explica'ns una mica com ha anat això. Bueno, no, res, gràcies per la felicitació. No, no és res que s'hagi de felicitar perquè al final és la feina que té, és la seva professió i l'únic que es pot fer és sentir orgull perquè tant l'anterior equip de govern com l'actual hagin cregut que aquest monument que és el Castell de Merola és un dels més importants d'aquest poble, que s'havia de recuperar, que la Diputació de Barcelona i els seus tècnics també ho han fet en el seu moment i que al final això es veu recompensat amb divulgació i que en termes de difusió revistes importants com Món Medieval també hi hagi cregut, tant com per donar-hi una portada que ha estat una sorpresa i per tant animar tothom que pugui comprar la revista i conèixer una miqueta més del poble de Porreig. Bé, doncs voldríem informar sobre la campanya de dinamització econòmica de Puig-reig. Va finalitzar el passat dia 9, el dissabte, i volíem fer una primera valoració molt positiva d'aquesta campanya, ja que aproximadament han vingut unes 1.200 famílies a recollir els vals, que els veïns i les veïnes del nostre municipi van rebre satisfactòriament i entenent doncs, la doble funció d'aquesta campanya, que era ajudar el comerç, doncs que actualment doncs, es veu afectat doncs, per la crisi sanitària. Durant aquesta setmana també ja hem quedat amb l'UBIC, amb uns quants membres, per fer el seguiment dels controls dels bars dels establiments i així doncs, poder agilitzar ja una mica tota aquesta campanya i acabar-la. I de pas ja treballant amb altres accions, doncs, perquè bueno, ja veiem que com hem començat aquest 2021 amb aquestes restriccions i, evidentment, doncs, sabem doncs, i som conscients de que hem de treballar pel comerç. I també doncs, aprofito per felicitar i voldríem agrair i felicitar els mitjans de comunicació del nostre municipi, tant a la ràdio i a la televisió de Porreig, que doncs, ja fa anys que la ràdio està retransmet en directe cada mes als plens municipals i que treballen desinteressadament durant tot l'any per informar i fer programes cada setmana. I avui, doncs, en especial a la televisió de Porreig, perquè fan el ple en directe. I a part de la feina que fan durant tota la setmana, que és fer informatius, ens mantenen vius molts records i ens entretenen, doncs avui han pogut fer el primer ple en directe. Ja, bueno, com ha dit el Jesús, a la nit de Reis doncs, també va ser possible fer doncs, els Reis en directe i això va fer que molta gent que no va poder apropar-se doncs, a veure els Reis al pavelló, doncs, des de casa doncs, van poder gaudir d'aquesta nit tan especial i màgica. Doncs bueno, moltes gràcies i felicitats a tots els membres dels mitjans de comunicació de Porreig. Ara passaríem al següent punt, que és donar a fer 5 cèntims de les dades epidemiològiques de tota la pandèmia. Alba? Sí, res, faré una breu pinzellada d'en quin estat ens trobem a dia d'avui. Dic que la situació, com ja heu pogut segurament sentir
en diversos mitjans doncs és molt complicada. Les dades, tots els indicadors, diguéssim, epidemiològics tendeixen a pujar, si bé que és veritat que no són una pujada exponencial, és a dir, no és una explosió com hi ha hagut en les altres onades, però sí que és una pujada constant. Augmenten el nombre de positius dintre dels sospitosos, augmenten les taxes de risc de rebrot i menys l'RT, que és un indicador que és més fluctuant perquè és molt sensible i, per tant, fa pujades i baixades i últimament no està, doncs, està estabilitzant-se a l'1 i pico, per sobre de l'1. Això vol dir que creixem, que les previsions de la setmana vinent, en tot cas, doncs, tot el que passi dur és que tindrem aquest increment de casos. També dir que ja s'ha vacunat a les dues residències de Porreig i també s'ha començat amb els professionals també i, per tant, doncs, que el Berguedà, de fet, està quasi al 100% vacunat en la primera tanda ja. Passaríem ja a una altra informació, Cristian. Sí, bé, jo faré 5 cèntims del que farà la corrida 2021. Després de diferents trobades amb la comissió, no? Esperant una miqueta fins a última hora, aviam què podien fer i què no podien fer i què se'ns deia una miqueta de Procicat amb les últimes recomanacions. Des d'un primer moment ja es va veure molt clar que, evidentment, no tindríem una corrida com tots i totes la coneixem, però sí que doncs, es tenia ganes d'intentar fer el que es pogués, no? Finalment, veient la situació actual i el que es podia fer, doncs la comissió ha treballat de valent per intentar proposar una sèrie d'activitats per no perdre doncs, l'essència una miqueta del que és la corrida durant aquesta setmana que estem vivint ara. Llavors, la corrida el que ha proposat, que ho va dient a través de les xarxes socials de les seves i també des de l'Ajuntament es van publicant. Primer de tot, agrair a la Biblioteca del Guillem del Berguedà que està preparant aquests kits per a les famílies, que em consta que hi han passat més de 25 famílies a buscar aquest kit. Per tant, ha tingut una molt bona rebuda. Per tant, això vol dir que els nens i les nenes, diferent, però segueixen gaudint de la corrida 2021. També un altre acte que hi ha en programa, per dir-ho d'una manera, que ha volgut apostar a la comissió, doncs és traslladar aquesta cuina del porc a la restauració del municipi. La veritat és que la idea ha motivat, perquè s'han adherit, si no recordo malament, 5 bars restaurants, que el que faran durant aquest cap de setmana de la corrida doncs és oferir un menú relacionat, evidentment, amb el porc, doncs als porretgencs i porretgenques o fora de la comarca, sí, és que poden portar-lo en el cas que sigui al vespre. Llavors, com hi col·labora aquí la comissió? Per cada menú que es demani, la comissió pagarà 2 euros de cada menú. És a dir, d'aquesta manera, doncs, incentivem i motivem que durant aquest cap de setmana nosaltres, porretgencs i porretgenques, doncs, demanem aquests sopars o anem al restaurant. També, per altra banda, aquest cap de setmana també es torna a dur a terme el concurs d'Instagram, que en breus es publicaran les bases, com ha anunciat la corrida des de les xarxes socials. I res, animar a que siguem originals, ja que últimament sempre estem amb les pantalles, doncs mirem de buscar aquesta originalitat i trobar una foto xula relacionada amb la corrida i seguint, evidentment, les bases que ens diguin. I, per últim, bueno, que tots, m'imagino que tothom ja el té a la cuina o al menjador de casa, que és aquest calendari que des del 31 de desembre o de gener tothom ja l'espera amb moltes ganes. Dir que si algú encara no el té, encara se'n repartiran més a diferents establiments que han estat tancats durant les vacances. I aquí la comissió de la corrida també ha volgut tenir un petit detall amb els establiments que sempre hi han col·laborat, que és que aquest any no han demanat la col·laboració que sempre fan, evidentment perquè tampoc realitzen la corrida en si, però sí que han volgut igualment que tots els col·laboradors que any rere any mantenen, ajuden a mantenir aquesta festa, doncs que aquest any fos gratuït. Sí que n'hi ha una que m'agradaria explicar-la, que és els decrets 5 i 6, el 158 i el 159,
que posa decret PRE. Bé, això és un decret que es va fer d'alcaldia per tal de poder accedir a les subvencions convocades fa unes 3 setmanes per l'ICAEN. I es tracta de 4 projectes que s'hi han presentat. Un que és el de l'equipament amb plaques fotovoltaiques a l'edifici de l'Ajuntament, el de les plaques fotovoltaiques de la Biblioteca i Escola Bressol, el de la caldera de biomassa de l'Avinguda, bueno, dels equipaments de l'Avinguda d'Octubre i el de canvi de tancaments de l'edifici de l'Ajuntament. I ara sí que ja no hi ha res més, crec. Ja passaríem als precs i preguntes. Ja enganxo amb el tema que havies començat tu, Araceli, amb el tema de Morulls. Res, fent només una miqueta d'història, durant l'huracà Glòria, el camí de Morulls i Calcua va quedar molt malmès. Vam fer una actuació al cap de poc temps per arranjar-ho una miqueta, perquè estava molt foradat. Es va fer, va quedar molt bé i al cap d'una setmana, encara no, de 4 o 5 dies d'haver fet aquesta actuació, va tornar a fer un altre temporal i va quedar pitjor del que estava. Llavors es va decidir fer una altra actuació més contundent, que és tot el tram que es feia més malbé amb les pluges, aquestes que hi van haver, es va encimentar, per tant hi ha una part encimentada molt important i aquella zona està bé, no s'ha fet malbé, segueix estant igual, però amb l'últim temporal que hi va haver es va fer malbé un altre tros. Val? Evidentment, de camins que s'han fet malbé n'hi ha moltíssims i no es dona l'abast, però que una de les causes importants de que es facin tan malbé aquests camins és el fet de que hi haguin aquestes rompudes. Les rompudes per fer camps van bé pels pagesos, però van molt malament pels camins que hi ha per allà. Sí que el camí de Morulls torna a estar a dins el pla de contraincendis de la Diputació. Concretament, el pla, ja sabeu, suposo que ja sabeu de què va, es fa un plantejament de les actuacions en camins rurals per tal de que caiguin camins que estiguin bé per si hi ha algun incendi tinguin punts d'accés als punts d'aigua. Hi ha una actuació important des de Diputació a l'any 2022. El de Morulls toca el 2022. D'acord. I enllaçant amb aquest tema, ja que estem parlant de la zona de Morulls, també voldríem saber una mica, hem estat mirant i amb el ple d'octubre del 2019 vam estar parlant del procés de fer arribar l'aigua doncs, a Fonollet i a Morulls. Ha passat 1 any i 3 mesos. En aquells moments doncs, la resposta va ser que es havien de mirar de l'ACA, les subvencions, tot. Ja sabem que hi ha hagut el Covid entremig, evidentment, i que encara hi som, però sí que voldríem saber doncs, com està, què heu mirat, quins projectes hi ha. Sí que és evident que l'aigua a la granja arribarà des de Casserres. Els veïns en aquest aspecte doncs, estan intranquils, no és la paraula, però sí la sensació de dir si arriba per una granja hauria d'arribar, evidentment, per tots els veïns i veïnes. Però que sí que s'han posat d'acord amb la propietària, amb el propietari que té aquell punt d'aigua. Es va plantejar si es posaven d'acord les cases de Morulls, Calcua i un altre, crec, per tal de tenir accés a aquest punt d'aigua i crec que no es van posar d'acord. Cal tenir en compte que és una qüestió d'un subministrament privat per unes persones privades, però no perquè no hi hagués voluntat municipal, sinó perquè suposo que no es van entendre amb les condicions. No ho sé, perquè són transaccions privades que no, penso que no hi han d'entrar. Vam tenir una reunió amb el director general de l'ACA per plantejar un projecte, un gran projecte d'interconnexió d'aigües entre Montclar, Casserres i Porreig. Val? Perquè també Casserres subministra aigua, no subministra, per exemple, Casserres subministra aigua a Fonollet, que és municipi de Porreig, no gairebé, però li subministra, i en canvi Montclar subministra aigua a alguns barris de Casserres, val? Perquè estan més a prop de Montclar. És una disfunció important, Montclar té problemes d'aigua, i per tant, vam pensar que seria bo plantejar una actuació
important a nivell d'interconnexió dels tres municipis. Va? Evidentment, són inversions de centenars de milers d'euros i es necessita el suport de l'ACA, el suport econòmic de l'ACA. Se'ns va dir que, de moment, no hi hauria inversions aquí perquè, de moment, tots els projectes que es feien des de l'ACA estaven tapant els llocs on no tenien aigua. I aquí, en aquestes zones, encara hi havia aigua. Deficient, però encara n'hi havia. Per tant, no hi ha res concret encara, però pensant en quan hi hagi aquesta convocatòria, pensant en accedir a aquestes subvencions. I es tractaria, en el tema que ens toca a Porreig, és millorar les connexions d'aigua, perquè ara són molt precàries. O sigui, surt un tub per cada usuari de Fonollet des del dipòsit de Casserres, amb un comptador que hi ha allà aquell dipòsit, i la idea seria fer una canonada gran i llavors des d'un punt determinat cada usuari doncs es pagués la seva línia cap a casa seva amb el seu comptador, etc. El que passa que aquí hi ha un problema molt gran i ja n'hem parlat altres vegades, que és l'ACA dona aigua a les persones. Uh-huh. I d'aigua per a les persones a Fonollet n'hi ha de sobres. El problema és quan hi entra el subministrament a granges. Val? Clar, i el que diu l'ACA és jo dono aigua a les persones, pago subministrament d'aigua a les persones, no als animals. Val? Dels rebuts de l'aigua, que encara s'estan enviant per correu en paper, estaria bé proposar algun tipus de campanya perquè aquests rebuts ja passessin a poder-se enviar per correu electrònic. Jo el demanaria doncs, que estudiéssiu aquesta possibilitat, no? Perquè, a més a més, jo trobo que seria una... Bueno, ens estalviaríem paper, ens estalviaríem diners i temps. I en què us sembla? No? Sí, bé, ja es va començar a plantejar aquest tema i en vam parlar amb la persona responsable de la facturació de les aigües, que és el Ramon. Crec que hi havia algun problema per poder-ho fer definitivament, però sí, estic completament d'acord, que seria una manera. De tota manera, també s'ha de tenir en compte que hi ha una part de la població que li resultaria difícil, i parlo de gent gran, l'accés a la facturació electrònica i tot això. Però bé, sí, d'acord, ens hi hem d'anar acostumant. Un altre punt. Vaig estar passant cap a la palanca de Cal Vidal, caminant, i bueno, suposo, ja sé que en sou conscients, que encara que les baranes estan totes destrossades pel Glòria. No? I quan acabes de passar, es va desmuntar tot un terraplè que donava al canal i s'ha mirat d'arreglar una mica per poder tornar a travessar i pujar cap a dalt a Cal Vidal, no? Però està una mica... Bueno, l'accés és una mica perillós. No deixa de ser un camí que molta gent feia passant per la Baga del Setrill i pujant per Cal Vidal i tal, no? Sí, això forma part del mateix projecte de refer el canal de la fàbrica de Cal Vidal. Jo no sé en quin estat està, no sé si està acabat, no està acabat, jo crec que no, però el mateix projecte ja contempla tornar a refer tota aquella zona. Un altre tema. Els dos nous agents de vigilància ja estan operatius a hores d'ara? No, els hi falta la prova, una de les proves, el psicotècnic, crec. Bé, Rosa, abans comentaves que ja s'havia tancat la campanya dels vals, que estàveu molt satisfets dels resultats. Nosaltres doncs, assumem aquesta satisfacció. Pensem que va ser doncs, una bona iniciativa. A falta de la valoració final que haurà de fer cada comerç, en principi creiem que ha sigut un èxit i en tot cas sí que calculem que més o menys si van ser 1.200 famílies qui van recollir aquests vals seria més o menys un import d'uns 36.000 euros, comptant que tothom hagi gastat aquests vals, ens quedarien aproximadament uns 20.000 euros de la partida inicial que estava previst destinar únicament doncs, a tornar a fer èmfasi que, tal com ja havíeu confirmat, aquesta partida es reservi per continuar portant a terme accions per dinamitzar i promocionar el comerç local.
Ara ja ens tornem a reunir amb l'UBIC i tornarem a treballar i preparant accions noves, doncs, perquè està clar que, bueno, que s'haurà de treballar durant tot aquest any per reactivar tot el teixit econòmic de Puig-reig. D'altra banda, en el ple de desembre vam aprovar les bases reguladores de la subvenció pel tema de calefaccions a les terrasses i també per la subvenció d'ocupació de via pública. El que són les subvencions de les terrasses de la calefacció i d'ocupació pública ja està acabada, la convocatòria. I la que és la de l'ajut és de 2.000 euros, aquesta setmana s'ha de... Suposo que està al caure per obrir ja la convocatòria. A la tardor es va acabar de repintar tot el que era la zona taronja i bueno, sé que vam comentar en plens anteriors doncs, que ja seria a la tardor amb una mica de marge quan es tornaria a reactivar el control d'aquesta zona. De fet, també es va fer una campanya que les botigues repartien rellotgets doncs, per poder sumar-se a aquesta campanya i m'agradaria que ens comentéssiu si s'està controlant, si ja es revisa o si de moment encara no s'està efectuant aquest control. Bàsicament us ho comentem perquè sí que ens han arribat doncs, alguns comentaris de veïns i veïnes que realment comenten que no estan percebent que per part dels vigilants locals en aquest moment s'hagi posat ja en marxa aquest control de si els cotxes compleixen o no el tema de l'estacionament limitat. Bé, cert que el control no és exhaustiu, però la raó principal és perquè només tenim dos municipals. Sí que s'ha fet control, sí que s'han posat sancions, ara no em demanis quantes perquè no t'ho podria dir, perquè no ho sé, però sí que es fa control, però no es fa el suficient control, és evident, perquè no hi ha prou efectius. De tota manera, i perdoneu que arribi, és trist que la gent esperi que es faci control i que se sancioni. Està molt clar, es va fer una campanya molt clara, es van donar rellotgets. Des d'aquí només dir que, carai, perquè no fem cas tots plegats, no costa tant dedicar el rellotget. No costa tant de no aparcar a les zones de càrrega i descàrrega. És simplement una qüestió de voluntat. Com ha dit l'Araceli, nosaltres també donem suport a aquest parc, a aquest nou parc urbà que es vol fer sota la plaça Nova. De fet, portàvem el programa electoral. Però també fem una reflexió, que crec que l'hauríem de fer entre tots, que l'espai probablement natural o ajardinat més important que tenim al poble és el Bosquet de Cal Pons. I que des del 1995 que va tancar la fàbrica ha vist un declivi constant. I a dia d'avui es podria dir que el seu estat, i amb totes les actuacions que s'han fet, i per cert, personalment penso, no sé els meus companys, suposo que el mateix, si l'empresa que està fent aquest projecte pel nou parc urbà és la mateixa que ha fet alguna actuació en el Bosquet de Cal Pons, potser ens ho hauríem de pensar, perquè les actuacions que s'han fet al Bosquet de Cal Pons no són les òptimes, no han estat les òptimes ni de bon tros els últims 20 o 25 anys. Per tant, tenint això com a base o com a premissa, que és aquest parc tan important que tenim al poble, quines actuacions s'hi faran al Bosquet de Cal Pons? Perquè és que fins i tot els arbustos estan creixent de la manera més salvatge possible. El FEDER que tenim concedit per al tema d'arranjament de fer una actuació important al Bosquet de Cal Pons, un projecte que ja fa temps que està fet, forma part del FEDER, de la segona fase del FEDER 2018, i que es farà aquest any també perquè no es va demanar ajornament. És un projecte que té es farà una inversió d'uns 60.000 euros o 60.000 i escaig i es posarà fil a l'agulla en els propers mesos, diria jo. Ha d'estar acabat abans de 31 de desembre. Per tant, aquest any s'hi veurà una actuació important al Bosquet de Cal Pons. Bé, un altre tema és el de l'alberg de Cal Pons i si hi ha un calendari previst de fer les obres de reparació i adequació que estaven previstes i a veure si per aquesta temporada d'estiu o primavera, difícil ja, pot estar a l'abast de les famílies o grups que el volguessin utilitzar. Ja em consta que ja hi han començat a treballar. No sé en quin estat està. No, ara no t'ho podria dir.
perquè no n'hem parlat més, però sí que ja han començat a treballar. A veure si es pot tenir una previsió de temps i també estar a sobre com a ajuntament de no només els desperfectes interiors de l'alberg, també n'hi ha d'exteriors i elements patrimonials importants com ara els safrejos, que són dins el recinte aquest tancat de l'alberg que estan fets malbé dels últims temps i que, per tant, també s'hi hauria d'incidir i, per tant, estar-hi a sobre que aquestes obres es facin també. Val, doncs, si no hi ha res més, doncs ja ens trobem, si no passa res de nou, si no és abans per altres coses, ens veiem al ple proper, que si no recordo malament serà l'1 de febrer. A veure. Ai, perdó, el 2 de febrer. Val? Doncs vinga, fins al 2 de febrer. Adéu. Adéu.